plantes. Ens treballem a la terra, amb molt d'esforç, aguantant el fred, trobant la pluja, també la calor, sempre collint les millors hortalisses, tota classe. Tot això no m'importa gens, perquè quan t'he vist a tu,
és equivocació de sort que m'ha liat fins aquí. Oh! Quin cas més bonic i brillant! Quines plomes! Creus que m'afavorirà? T'agrada molt! Me la deixaries posar? La meva cuirassa, estarà ben contents de protegir el cos d'una donzella com vos. Caram, no he vist mai una capa com aquesta. Com m'agradaria cobrir-me d'ella? Deixa que te la posi. Oh, que bonica, com vola! Nunca havia portat mai les peces defensives d'un cavaller amb tanta gràcia. Una princesa amb tanta bellesa. I un àngel no igualaria. Oh, silly!